Aviam, al maltractament a les persones grans hi ha un element importantíssim, que és la barrera del silenci. Ells, en aquest cas la víctima, es retrau i no manifesta. I per tant, som nosaltres, els que estem a prop d'aquesta persona, que hauríem d'observar, mirar i detectar què és el que està succeint. Hi ha uns elements de detecció, hi ha uns signes d'alerta que haurien de tenir molt presents. En primer lloc, aquesta persona és possible que et faci alguna confidència, que t'expliqui què li està passant i que, en conseqüència, a vegades no ens ho creiem per la seva edat o perquè ja sempre pensem que pot tenir un trastorn cognitiu i que està fent fantasia. Ho hem de creure, hem d'averiguar-ho, si més no. Però per altra banda, hi ha elements, com per exemple el tema de la negligència, és a dir, aspecte físic descuidat, persona aïllada que no pot fer front a les seves activitats de la vida quotidiana, persones que fan donacions o que fan firmes d'immobles o de compra exagerada per la seva vida quotidiana, persones que en el seu aspecte emocional, psicològic, manifesten tristesa, inapetència, por, aïllament i moltes vegades també manifesten ganes de morir. Tot això val la pena tenir-lo molt present, ser molt observadors, perquè podríem estar davant de situacions de vulnerabilitat i situació, evidentment, d'algun maltractament. Entre aquestes dues formes de físic i psíquic, evidentment, la més complexa és la psicològica. La física té l'avantatge que tenim objectes, tenim mesures per detectar-lo, però en canvi la psíquica és molt més complexa, ja que els professionals necessiten d'altres elements per arribar a determinar aquest element, si ho és o no és. No obstant, sí que s'ha de dir que una de les formes més detectada actualment és la negligència, perquè és molt més objectiva que subjectiva. I llavors els professionals juguen amb aquest avantatge de que la negligència es pot detectar amb més freqüència i amb més seguretat. Doncs quan un detecta una presumpta situació de maltractament, esclar, hem de diferenciar si és professional o no. Si és professional ja tenen els seus algoritmes de decisió, per tant, però si és un ciutadà, el que cal veure és si és una situació urgent, que perilla la vida d'aquella persona o no. Si perilla la vida, si és urgent, immediatament s'ha d'anar als cossos de seguretat. En aquest cas podria ser anar als jutjats de guàrdia o bé trucant a la policia. Això és un element molt urgent. Un altre és quan ja no hi ha aquesta urgència, detectar aquesta situació i passar la informació als serveis socials d'atenció primària, que estan ubicats en els territoris, municipis, districtes o bé en els serveis de salut en el seu territori corresponent. Ells en faran càrrec d'aquesta informació, estan preparats els professionals per atendre aquesta situació que el ciutadà els hi traspassa. Doncs malauradament no n'hi ha cap en el nostre país de pla d'acció com hauria d'haver-hi, com ho és a tota Europa. No obstant, últimament sí que hi ha un interès en poder fer formació per als professionals perquè no podem abordar allò que no coneixem i per tant és necessari absolut fer aquesta formació i paral·lelament fer alguna campanya de sensibilització per posar de manifest que realment existeix aquest maltractament a les persones grans. I gràcies a això, en aquests moments s'està elaborant aquest article i aquesta publicació d'aquest fenomen.